En el marc del Dia Europeu en record a les víctimes del terrorisme, diversos representants polítics de la ciutat han participat en un acte d'homenatge que s'ha celebrat aquest diumenge 11 de març. Enmig d'un clima solemne i de molt respecte, l'acte ha tingut lloc al costat del monument dedicat a les víctimes del terrorisme, situat a la zona de la muntanyeta del Parc de Vallparadís. Acompanyat pel regidor de Presidència, Javier García, i per diversos portaveus dels grups municipals, l'alcalde Alfredo Vega ha llegit un manifest de rebuig a qualsevol activitat terrorista. Terrassa ha estat, és i vol ser una ciutat de pau i convivència, una ciutat de llibertat i democràcia, de respecte als drets humans. I per això avui ens sumem a la celebració d'aquest Dia Europeu en record de les víctimes del terrorisme. En aquest discurs, l'alcalde també ha volgut recordar les víctimes causades pels atacs terroristes del passat mes d'agost a Barcelona i Cambrils, així com del tràgic atemptat que va costar la vida del regidor del PP de Viladecavalls, Francisco Cano, al desembre de l'any 2000 a Terrassa. Després de guardar un minut de silenci en record a totes les víctimes, el solitari so d'un oboè ha interpretat les notes del cant dels ocells.